una mica especial perquè aquest acte coincideix amb els 15 anys del Canamàs, que és un projecte que ja es pot dir adolescent, de certa manera, no? I que estem molt orgullosos des de l'ENS d'haver fet créixer, alimentar i que tingui tan bona salut, no? Per la meva part, aquest és el meu primer número i estic molt agraït a tot el llegat que m'han deixat el Joan Ramon Gordo, que va ser el primer director del 2011 al 2019, i també l'Antoni Serés, que avui ens acompanya. El Toni ha estat un mestre amb l'edició del Canamàs, ens ha ensenyat a treballar professionalment com ha de ser, en planificació, any a números vista, estant a sobre de les coses cada setmana sense deixar-les pel final i tenint cura dels detalls, no? I crec que parlo en nom també de l'Helena, sí que hem après molt fent la revista bé. Bé, abans d'entrar una mica amb els continguts, crec que som tots bastant de la casa, però bé, una mica fer 4 pinzelladetes sobre els objectius del Canamàs, no? Sobretot va néixer i continua existint, i la seva raó de ser, per disposar d'un espai de reflexió sobre les dinàmiques associatives i la gestió del patrimoni, no? I fer-ho sobretot amb una mirada transversal, molt transversal, tant en els continguts, que abracen el conjunt d'expressions culturals, específicament de cultura popular, com també geogràficament, de totes les terres de parla catalana. I si teniu l'exemplar ja a les mans, aquest número en torna a ser una altra demostració que tenim aquesta mirada completa del país, no? També transversal pel que fa al públic al qual va adreçat, no? Des del primer moment, i aquest és l'objectiu dels fundadors, ho podeu llegir si voleu en l'editorial del número 1, és ser un espai també d'unió o de trobada entre 3 tipus de públic, no? Els festers, les persones que amb les seves mans s'aixequen i treballen perquè la festa i les entitats facin activitats, els responsables associatius i, en tercer lloc, el món acadèmic, no? Es partia de la reflexió, del diagnòstic, que aquests dos mons, el de la teoria i de la pràctica, sovint estaven massa allunyats i que calia trobar un punt per fer reflexió. I no fer només fer reflexió perquè sí, perquè l'exercici intel·lectual ens ve tots molt de gust, sinó per incidir realment en les pràctiques, no? Per canviar la realitat després de diagnosticar els reptes i les febleses que podem tenir com a moviment. A mi sempre, aquí ara veig el Víctor Baroja, el primer de fila, que ve del món del joc, no? A mi sempre m'agrada pensar en el Canamàs i faig les metàfores d'una baldufa i d'un tirador. Això que tots en diem tiratxines, però tirador, en català correcte. Una baldufa es mou molt ràpid, però no es mou al mateix lloc, no? Gira sobre si mateixa, i en canvi un tirador has de projectar, saber on vols enfocar i adreçar-t'hi, no? Doncs el Canamàs, l'objectiu és que la cultura popular no sigui una baldufa que es mou molt ràpid però no sap on va, sinó que aturar-se un moment, mirar l'entorn, a dreta, esquerra, al mig, saber quin és el nostre destí i a partir d'aquí començar a fer passes, no? Aquesta és la funció del Canamàs. Trobar un punt de pausa per saber cap on volem anar col·lectivament. Pel que fa al format ja ho sabeu, la nostra aposta sempre ha estat la mateixa, ens ha de dir una divulgació exigent, o sigui, articles per tots els públics que no hagin de ser necessàriament especialitzats i també sense caure sobretot evitar l'academicisme entès en el pitjor sentit, en la pitjor secció de la paraula, no? El llenguatge tècnic adreçat als mateixos membres de la universitat, no, sinó que tenim aquesta voluntat més oberturista, si voleu. I pel que fa a l'estructura, ja tenim una estructura bastant consolidada des de fa anys. La revista, bé, els qui la fem quasi que li diem dit, però bé, normalment és una revista i si ens cauen hem de dir revista perquè ens donen subvencions per ser una revista, per tant la revista consta de 8 o 9 articles al cos central de la publicació, un dossier central de 5 o 6 articles que en certa mesura podríem dir que externalitzem i amb tota la confiança del món a un director o una directora perquè ella lliurement triï
sigui els continguts. L'única cosa que ens atrevim a suggerir en aquest cas és que respecti la filosofia de la publicació, és que abraci aquest dossier també tots els països catalans o bona part dels països catalans. I després, a part de les seccions, també fem una entrevista a activistes culturals, no? A vegades del nostre àmbit pròpiament dit, que és més aviat el de l'associacionisme, a vegades també d'altres àmbits, literatura, arts escèniques, etc. Aquest és el marc, l'escenari de la revista. I bé, ara molt breument intentaré ser concís, explicar-vos una mica els continguts, no gaire, perquè si no voldreu comprar la revista, només intentaré fer-vos venir dentetes. El primer, el que obre l'entrevista, és el de la Maria Carpenter. Aquest no salto, Maria, perquè tu ho explicaràs més en profunditat. A continuació, la Fabiola Sofia Massagosa d'Andorra ens parla sobre el teatre associatiu a Andorra i la seva gran implicació amb el calendari festiu d'allà del Principat. Crec que és un bon exemple aquest article també d'una pràctica habitual al Canavàs, que és que farem el relat de les tesis doctorals que s'estan fent arreu del país. A vegades contactem amb l'autor, amb l'autora de quina tesi i li diem: sisplau, per què no ens resumeixes aquests 4 anys de recerca que t'han portat soroll llàgrimes en un article de 10-12 pàgines divulgatiu per tothom? I normalment també la resposta acostuma a ser molt positiva i la gent també està molt contenta després de tants anys d'esforç que hi hagi una publicació que vagi més enllà de la universitat que reculli els seus treballs. Un altre dels objectius de la revista és donar testimoni de la gran feina que fan les associacions. Aquest any, per exemple, se celebra els 35 anys de la Federació de Pessebres i Vents de Catalunya i hem demanat a la seva presidenta, l'Assumpció Garambú, que ens faci un recorregut, un petit viatge de com han estat aquestes 3 dècades i mitja. També molt interessant aquest article en concret, perquè demostra el gran potencial que tenen les federacions, crec jo, a l'hora de dinamitzar, impulsar les activitats de bases i fer-los arribar a noves cotes que les entitats separades segur que no podrien assumir. Seguint l'ordre de la revista, després trobareu un article també interessantíssim del Marc Alcalà i Rams sobre el pubillatge i com ha canviat la percepció del pubillatge a Catalunya des de la Renaixença, República, franquisme i actualment. També molt interessant de llegir la seva relació amb la catalanitat, com ho concebem. Insisteixo que molt recomanable. Un altre article que també té aquesta mirada històrica, que també abraça, en aquest cas, des de la Segona Guerra Mundial fins a l'actualitat, és el que ha escrit el Lluís Dagués, que és un redactor, activista de la Catalunya del Nord, i explica això, la importància que han tingut les entitats a l'hora de transmetre la catalanitat al Rosselló, al Vallespí, a les comarques de la Catalunya del Nord. Fa un retrat molt precís, molt concís, filat amb molt bonic. Jo crec que Lluís ha fet una feina excel·lent en aquest sentit i que, sobretot ara, que malauradament mana qui mana a Perpinyà, és més interessant que mai de llegir. Seguint amb els continguts, l'article de la doctora Carpenter no és l'únic artístic d'aquest número. També una altra doctora, la Rosa Alcoi, ens proposa descobrir, literalment, 4 pinzellades sobre art medieval i cultura popular. A vegades podem pensar que són món bastant oposats, però el que ens ve dir l'article de la Rosa Alcoi és que no és tan així com creiem. Quan veiem molt retaules medievals hi ha una influència de la seva època i, per extensió, també de la cultura popular. Avui també ens acompanya en Rafa Boquer, un membre del Consell de Redacció, que va proposar un article també que ha estat molt més escrit per l'Aureli Alcarat sobre les entrades i filades, els factors d'èxit de la festa de moros i cristians. També ja sabeu, els que coneixeu una mica la festa, que aquí crec que sou la majoria, que és una bogeria el que diu l'Alcoi i ha anat més enllà del
com s'ha convertit en la festa que actualment és. I finalment, tancant els articles que precedeixen el dossier, una altra de les tasques que ens ha de fer des del Caramàs també és reivindicar folcloristes que potser han tingut una transcendència dels noms que tots tenim al cap, com el Conamares, com el Campmany, però que també van ser molt importants a l'hora de llegar-nos el folklore. En aquest cas, en Joan Cunil Pere ens parla de l'Isidor Martellí, que va ser un folclorista de les Pitiuses, i el Martellí diu que principalment que té l'Isidor Martellí i tants altres com de la seva generació és que va treballar sense un paraigua, sense una institució, sinó fent molt treball de camp, anant a buscar la gent, anant per que expliquessin històries, aquest treball de publicitat invisible, que després no sempre reconegut, però bé, que també és la nostra feina a reivindicar aquests grans prohoms que no estan coneguts pel públic general. I bé, per acabar la intervenció, tenim 4 pinzelladetes del dossier. Demà el presentarem més extensament a Museu de Tortosa, si voleu repetir Museu de Tortosa. Encantats. El dossier d'aquest número és molt interessant, també tracta sobre l'aigua i la festa. L'Helena Espunt, que és tècnica de l'Institut Ramon Muntaner, ha fet una gran feina com a directora. I bé, ja sabeu que l'aigua té una riquesa simbòlica extraordinària, no? I que es manifesta sobretot en l'àmbit de la festa i la cultura popular. Doncs bé, el dossier consta de 6 articles i aborda la funció de l'aigua com a purificació i rejuveniment, benedicció, rogatives de la pluja, processons marítimes, jocs festius i corraigües. Els articulistes han sigut el Jordi Bertran, que fa una panoràmica general de diferents festes, sobretot de corraigües arreu dels països catalans. El Josep Enric Conca, que en aquest cas es concentra més en la comarca de la Safor, el País Valencià. El següent que està a prop de mi, la Montserrat Zambal, del meu poble, de Capola Caral, que ha fet un article sobre el santuari de Sant Magí, que va ser molt important en el seu temps, encara ho és, no? I anava gent de Cervera, gent de Tarragona, gent de Barcelona, de la Llacuna. Les seves aigües es consideraven miraculoses. La Maria Garrabenter, com a expresidenta de l'Espillera, també no ho sap fer. El Marc de Bester, en aquest cas, parla de les festes de l'aigua a les Terres de l'Ebre, i a més ho fa d'una manera molt àmplia, no només focalitzant-se en el riu, sinó també en altres rius, com el mar, els manantials, i des d'una mirada antropològica, molt interessant també. El Bernat Salvanyà, gràcies per venir, també Bernat, en aquest cas ens parla d'una de les festes d'aigua segurament més conegudes que tenim a Catalunya, que són els massís d'Arenys de Mar, i ens ve dir que era una pràctica molt més extensa del que suposem o del que imaginem, per tota la comarca natural de la Marina de la Selva. I finalment, l'últim article del dossier el firma el Manel Carrera, que crec que molts el coneixeu, director de Festes Conor. I aquí no us explicaré el contingut, perquè és una hipòtesi molt original, jo crec que molt interessant. Més diré que és una hipòtesi sobre les falles dels Pirineus. I us ho deixo llegir vosaltres, perquè crec que no us vull desvetllar la sorpresa, que crec que val molt la pena llegir l'article sense, entre cometes, estar contaminat prèviament. Per acabar, a part de les seccions, també hem entrevistat la Mercè Cano en aquest número. La Mercè Cano és presidenta del Moviment Coral Català, que és una de les confederacions associades a l'ENS. I bé, ha parlat la Gemma Aguilera a una entrevista sobre l'ensenyament musical de les escoles, el cant litúrgic, la professionalització del cant, perquè no podem tenir un cor nacional de Catalunya. De moment aquí estem treballant en un cor jove, per què no fer un pas més? I bé, la Mercè porta 40 anys només treballant en l'àmbit del cant coral, que és una veu més necessitada d'aquest àmbit, i el que he dit se l'ha escoltat amb molta atenció perquè és una autoritat en la matèria. I bé, fins aquí
la meva intervenció. Ara donaré pas a la doctora Maria Garmenté, l'autora del primer article, que serà el tracte sobre la contribució de Gaudí amb la cultura popular. Un cop més, Maria, mil gràcies per venir avui aquí i ens deixo la paraula. Molt bé, moltes gràcies, Guillem. Contenta i honorada de ser aquí en aquest espai tan magnífic i que a més és un espai molt gaudinià, també. Gaudí, que era un home del seu temps i que de fet va ser un home implicat en diversos aspectes de l'associacionisme popular o de les entitats culturals. Va ser en un primer moment membre de l'entitat que fou origen del Centre Excursionista de Catalunya, també va ser soci de l'Ateneu, però després també es va associar al Cercle Artístic de Sant Lluc, que aquesta fou una afiliació que la va mantenir, podríem dir, fins al final. També després també es fa membre de la Lliga Espiritual de la Mare de Déu de Montserrat i en certa manera aquestes dues filiacions sí que les mantindrà fins al final, mentre que en canvi potser la qüestió de l'excursionisme o de l'ateneisme d'alguna manera va ser una qüestió més de joventut o més primèrica. Bé, jo dir-vos d'entrada que tenc una conferència breu com complement de la presentació. Us diré una mica el meu article, que també ja us avanço que és un article que evidentment no pretén sentar càtedra ni pontificar a propòsit d'aquesta relació entre Gaudí i Antoni Gaudí i la cultura popular. Perquè de fet no he fet aquest exercici teòric en l'article, perquè estem ja parlant d'una revista que és de cultura popular, però, clar, no seria sobre del tot, vull dir, plantejar-nos d'entrada què és això de la cultura popular, per què podem relacionar Antoni Gaudí amb la cultura popular. Potser la mateixa figura d'Antoni Gaudí ja ha esdevingut ell mateix cultura popular, per dir-ho d'alguna manera. Cultura popular que potser sí que podríem matisar o podríem diferenciar del que en diríem cultura tradicional. Però el que és popular, d'entrada, de què estem parlant? De la cultura de les classes subalternes? Què vol dir això exactament? Una festa, a vegades parlem de festes populars. Les festes populars són viscudes per moltes diferents capes de la societat. Com definim qui és poble i qui no ho és? Només són qüestions que hem de tenir en compte i que d'alguna manera també en el cas a l'hora de mirar d'emmarcar aquesta relació d'Antoni Gaudí amb la cultura popular també no ens poden passar per alt. Ja mirem de fer un exercici molt senzill, que simplement és agafar alguns aspectes vinculats al que en diem o que considerem cultura popular i veure com la figura o la pròpia obra d'Antoni Gaudí s'hi va relacionar o s'hi relaciona en un moment determinat. I bé, per això la meva xerrada, quan es diu Tomarties, aquí ens de manera gairebé com l'article, Antoni Gaudí i la cultura popular, una aproximació. I de fet començo, ho he posat en aquesta portada, dues imatges on veiem dos aspectes, en realitat són dues cases, dues masies
vinculades totes dues a la vida d'Antoni Gaudí. La de dalt és el famós Mas de la Calderera de Riudoms, però el de baix és una masia que encara avui existeix, que és Can Soler de la Torre i que està a la colònia Güell. De fet, seria la masia anterior, o que donaria origen, que està situada just al costat pràcticament del que era la fàbrica, la fàbrica Rosari Güell, i és una casa que d'alguna manera està present també en la vida de Gaudí. Un dels seus deixebles, Berenguer, hi intervé a l'interior, fa petites restauracions a l'interior de la masia. I de fet la presència d'aquestes cases o d'aquesta idea que és tan catalana, tan nostra i també vinculada amb la cultura popular, que és la masia. Penseu que fins fa poc els estudiosos de les masies pràcticament no eren ni els arquitectes ni els historiadors de l'art, sinó que eren els folcloristes, però és també així un sentit ampli, perquè era com la masia era arquitectura popular. Però a vegades això, tenim arquitectes de primera, o tenim mestres d'obres de primera magnitud construint edificis que si es trobessin en l'interior d'un nucli urbà no serien arquitectura popular, sinó que serien tota una altra cosa. Però bé, ho he posat expressament, tot i que d'això no en parlo a l'article, només també per posar de manifest que aquesta relació d'Antoni Gaudí amb la cultura popular podria ser molt extensa i hi hauria molts fils per estirar. Fins i tot, Antoni Gaudí, que va ser un personatge bastant agre, en el sentit que ja sabem que va escriure poc, un dels seus pocs escrits el dedica a la casa, d'alguna manera, i a la casa com a petita nació de la família, i bé, segur que era una qüestió que l'interpel·lava moltíssim. De fet, jo l'article el començo parlant una mica del seu funeral i posant-lo en relació amb un altre funeral important que va tenir lloc 24 anys abans, perquè curiosament els dos titans, podríem dir, o aquests dos gegants, van morir el mateix dia, van morir un 10 de juny, però amb aquests 24 anys de diferència. I si poso en relació al funeral de Jacint Verdaguer, Mossèn Cinto i Antoni Gaudí, és perquè són dos funerals que, si bé es produeixen en moments molt diferents, políticament parlant, històricament parlant, i això, per exemple, fa que en el funeral d'Antoni Gaudí no hi puguin haver expressions massa oficials de patriotisme, per dir-ho d'alguna manera, pensem que estem en plena dictadura de Primo de Rivera. Sí que el funeral de Verdaguer i de Gaudí comparteixen aquest fet que tots dos són o es caracteritzen per un fervor o per una, podríem dir, per un sentiment de condol popular que surt de baix. I això vol dir que, no només Mossèn Cinto era el poeta del poble, per dir-ho d'alguna manera, sinó que la mort d'Antoni Gaudí també va causar un cert sentiment, no tan massiu, que són èpoques diferents també, però també neix un sentiment popular. I una de les cròniques del seu funeral parla que com una de les poques, podríem dir així, expressions patriòtiques evidents, però que no podien ser allò com per llançar coets, va ser que un nen es va apropar amb un taüt, es va apropar al taüt amb un ram de ginesta. Vull dir, la ginesta té un significat inequívoc en aquest sentit. Però bé, a part de
quan faig aquesta introducció vinculant aquests dos funerals i una mica l'arrelament popular o el reconeixement popular que tenien els dos personatges, i llavors el que he fet ha sigut dividir o fer diferents apartats a propòsit d'aquesta relació d'Antoni Gaudí amb la cultura popular. El primer és l'artesania o el gust que tenia Gaudí pel treball artesà. I a part, és una persona que estudia arquitectura, és un gran geòmetre i és un arquitecte geòmetre. Però, per exemple, se sap que quan Gaudí mor, al seu taller hi van quedar dues llànties votives inacabades, que eren llànties que feia ell mateix. Sembla ser que a causa de l'artritis reumatoide que patia, el metge li havia aconsellat treballar amb les mans, que fes moure els dits, i és per això que com ell coneixia l'ofici de calderer, perquè l'havia viscut per motius familiars, aquest fet de treballar el metall no li era aliè, i simplement no s'ha posat a la dreta és la museïtzació que s'ha fet a Riudoms de la casa pairal, recreant el taller de caldereria del pare d'Antoni Gaudí. Aquesta relació d'Antoni Gaudí amb l'artesania també la podem situar en el que seria els dissenys que ell va realitzar i que van ser diversos, podríem dir per elements vinculats amb aquesta cultura popular, com podrien ser els estandards, els emblemes de diferents entitats. I hem dit en primera instància que ell era un home que no era aliè a la importància d'aquest món associatiu. I aquí us he posat absolutament dos exemples. El de l'esquerra seria l'estendard que va dissenyar per als reusencs que vivien fora de Reus, que vivien a Barcelona, i que cop a l'any anaven a Reus feien com una processó a la Mare de Déu, al santuari de la Mare de Déu de Misericòrdia, que és la patrona de Reus. És un estendard que es va perdre durant la Guerra Civil, i aquí a la imatge en color hi ha una còpia que se'n va fer fa pocs anys, una còpia no massa afortunada, on hi havia, per una banda, la senyera, que és un motiu, ja sabeu, omnipresent també en la iconografia de Gaudí, i a l'altra banda, que és a la imatge en blanc i negre, hi havia la representació de la pastoreta d'Isabel Besora, que seria això, la nena a la qual se li apareix presumptament la Mare de Déu. I aquesta era una pintura que Antoni Gaudí va encomanar a Aleix Clapés. Aleix Clapés és un pintor de l'època, però és un dels pintors preferits de Gaudí, perquè si més no s'hi col·labora amb més assiduïtat, sense anar més lluny, per exemple, al Palau Güell. Aleix Clapés també realitzarà un retrat de Josep Maria Bocabella, un dels impulsors de la Sagrada Família, etc. I l'altre estendard que he posat aquí, no m'extenc a explicar la història de cada un, això ho trobareu en tot cas a l'article, en aquest cas sí que és un estendard que es conserva i que va fer per a l'Orfeó de Sant Feliu de Codines, l'anomenat Orfeó Feliguà, també podríem dir en aquesta línia d'aquesta sensibilitat vinculada a això, problemes que són una constant en la seva obra, fins i tot en la seva obra arquitectònica, però que podem identificar també
també com a propis d'aquesta cultura popular. De fet, doncs, aquestes tires, no ho va saber, però d'aquesta creu, la creu és també omnipresent amb la iconografia gaudiniana, en surten, en baixen aquesta mena de tires, que són tires allò tèxtils i de cuir, que en certa manera també serien com una versió sintètica o pretendrien evocar una senyera. De fet, aquests no són els únics estendards que fa, però després ja em referiré a una altra cosa. Aquí us he posat un exemple també que va ser curiós perquè vam tenir l'oportunitat de participar en la seva descoberta i en vam generar una petita exposició que va tenir lloc a Palma de Mallorca, o a Ciutat de Mallorca, entre l'any 22, entre 1922 i 1923. I és que quan un company restaurador estava fent l'inventari de la indumentària litúrgica d'un convent de Palma, en aquest cas el convent de les Jerònimes de Santa Elisabet, de cop i volta, entre tot el que serien casulles i la indumentària litúrgica habitual, veu que li surten com unes peces brodades amb un canemàs, precisament, amb unes peces de canemàs, amb uns símbols i unes creus, que no era tot aquest estil, no exclusivament barroc, però ja molt barroc, que s'havia anat estiracant fins al segle XX. I semblava una cosa estranya. I llavors va ser a partir d'aquesta descoberta que anar parlant i tot això vam trobar que en el llibre de Joan Matamala és el fill de Llorenç Matamala, que va ser escultors, tots dos, però especialment Llorenç Matamala va ser el gran col·laborador de Gaudí i un dels principals artífecs, per exemple, amb la façana del naixement. Doncs bé, el fill, Joan Matamala, escriu com una mena de llibre de memòries que es diu Mi itinerario con el arquitecto i on parla precisament, entre altres coses, de l'estada d'Antoni Gaudí a Mallorca amb motiu de la restauració de la catedral de Palma. I explica en un moment determinat com una de les rutines d'Antoni Gaudí, que sabeu que era home de rutines, una persona molt caminadora, una de les rutines era assistir a la litúrgia de les 40 hores que tenia lloc al convent de les Jerònimes. I sembla ser que va entrar en relació tant amb les monges com amb el capellà del convent, que era mossèn Guillem Puigcerver. Sembla ser que les monges li van expressar la inquietud perquè volien renovar tots els teixits litúrgics i festius, per exemple, els tomassos que pengessin al temple amb motiu de festivitats assenyalades, però allò no tenien, anaven curtes de diners i no sabien massa com fer-ho. I Gaudí ens va proposar que fessin una feina de reciclatge. De fet, pensem que en clau contemporània un dels principals valors que li hauríem de reconèixer Antoni Gaudí, o a partir del qual hauríem de tractar la seva figura, és en aquest concepte, partint de conceptes com el reciclatge o la sostenibilitat, perquè ell és un absolut pioner, així com ara en diem patchwork i coses d'ajuntar detalls de robes diferents, però ell és el que proposa, diu, podríeu, o s'ho va ocupar ell, ja anirem a cases de tapisseria i que ens donin retalls de rebuig, per dir-ho d'alguna manera, i a partir d'aquí ell proposa això, fer una mena de collage, una mena de patchwork,
que fructificarà, per exemple, amb aquestes dues mostres, a partir de diferents teixits, de vellut, de sedes. Gaudí ho dissenya, no ho broda ell, això sabem que li dona una brodadora per fer-ho. I fins i tot, per exemple, aquest seria el tercer que es conserva. Va ser aquest es conservava no al convent, sinó el senyor de l'esquerra és mossèn Guillem Puigcerver, que era aquest capellà de les Jerònimes i que finalment va acabar emportant-se aquesta mostra a casa seva. El llibre de Matamala descriu perfectament com Gaudí proposa allò que s'imitin els raïms, que s'imitin espigues, que es faci una al·legoria eucarística i per això ell mateix agafa espigues i en fa una mica com la composició, ho situa, ho posa entre dos vidres i allò era la mostra que tenia la brodadora. Clar, no conservem aquesta mena de prototip allò previ entre els dos vidres amb les espigues autèntiques ni aquests altres elements, però sí que conservem aquests brodats. Clar, aquests brodats també eren un prototip, per dir-ho així, perquè en realitat estem parlant de peces que són peces petites i que un cop fetes es va determinar que la brodadora ja havia passat tant temps que això traslladant-ho a peces de grans dimensions acabaria costant més el suc que la sardina, per dir-ho d'alguna manera, i es va abandonar aquesta idea. Però el llibre de Matamala posa de manifest com Gaudí va fer vindre des de Barcelona, des d'una fàbrica de tapisseria, alguns d'aquests retalls de rebuig i va donar aquestes idees. De manera que això seria un altre exemple també d'aquest reciclatge. Això, per exemple, és el jardí. És un jardí d'una casa de mossèn Guillem Puigcerver, d'aquest capellà de les Jerònimes, que ja de manera posterior a l'estada de Gaudí a Mallorca, ell mateix probablement impactat pel que va ser la petjada de Gaudí a la Seu, es va fer un jardinet així pseudo-gaudinià, però també barrejant elements ceràmics, alguns elements de forja, elements de trencadís. Per exemple, en relació a la restauració de la Seu de Palma, Antoni Gaudí va confiar sempre en els artesans locals, que eren artesans que el mateix Matamala també ho diu, estaven acostumats a fer un tipus de feina molt rudimentària i que de primer hi havia la inquietud de si no serien capaços potser de posar o de traslladar a la matèria els dissenys recargolats o fantasiosos, com els vulguem dir, d'Antoni Gaudí, però ell sempre va confiar en aquesta artesania local. Finalment va sortir molt airosa del repte i aquesta influència gaudiniana es va perllongar també posteriorment uns quants anys a l'illa. Clar, en aquest context hi hauríem de situar també el trencadís, el famós trencadís com a tècnica i que especialment a partir dels bancs del Parc Güell, la intervenció de Josep Maria Pujol, va ser aquí, no us he posat perquè vaig saber que precisament, no hi érem els mateixos, però fa un parell de setmanes el Josep Bracons, que també som companys de la Comissió Artística assessora de la Sagrada Família, va pronunciar una conferència aquí mateix en aquesta sala precisament sobre el trencadís com a tècnica i també aquesta relació amb Gaudí.
Però bé, en qualsevol cas, totes aquestes serien tècniques molt relacionades amb aquest component popular. Pensem que el trencadís de vegades era un trencadís fet ex professo a partir d'elements ceràmics, però de vegades també aprofitava material de rebuig. Gaudí anava molt a la fàbrica Pujol i Baucis, coneguda com a Rajoleta, per exemple, i d'allà surten molts elements de trencadís que ell utilitza. També treballa en una fàbrica mallorquina que es diu La Roqueta. Però bé, en qualsevol cas sempre també hi ha aquest element de reaprofitament. I aquí he volgut posar, no feu massa cas de les imatges, perquè aquestes són imatges velles, ja són imatges abans de restaurar el temple. Això és l'interior de l'església del Sagrat Cor de Vistabella, obra de Josep Maria Jujol, perquè d'alguna manera Jujol és qui més s'impregna precisament d'aquesta voluntat de reaprofitament de materials, de reciclar elements. Per exemple, aquí tenim a la dreta una llàntia, que no es veu massa bé, però bé, diuen que Josep Maria Jujol, per fer les llànties o per fer alguns elements decoratius de l'interior de Vistabella, arriba a utilitzar fins i tot pots metàl·lics de llet condensada. Això en seria un exemple. O també, a mi m'agrada molt aquesta barana que Jujol fa del cor, és a dir, la barana del cor, però que amb aquestes balustres, amb aquests llistons inclinats, en realitat pretén recordar també la inclinació del propi, la inclinació de la pròpia barana, una menjadora. És sempre aquesta connexió també amb alguns aspectes del món rural i en definitiva això, el món popular. Una altra qüestió que tractem a l'article també és la relació amb la festa. Una mica això, només a Gaudí agradaven molt les festes. El personatge, si pugui haver arribat a aquesta imatge tan austera i tan continguda, però al fons era un personatge que gaudia de la festa. I aquí us he posat un exemple de com ell, podríem dir com a escenògraf, dissenya unes carrosses per a un seguici alegòric que no es va arribar a fer, que s'havia de fer a Vallfogona de Riucorb amb motiu dels 250 anys de la mort, sí, de la mort, efectivament, del rector de Vallfogona, de Francesc Vicent Garcia. Era un seguici laic, en aquest cas, i les carrosses feien referència a això, al Erema, a la sega, una mica a les activitats agrícoles de les 4 estacions. Però és que aquesta faceta de Gaudí com a escenògraf per a la festa la tenim documentada també en altres ocasions. És cèlebre la visita que fan una sèrie d'intel·lectuals al monestir de Poblet, precisament en el context d'aquests primers anys vinculat amb l'associacionisme excursionista, i on es va fer una mena com d'escenificació, podríem dir, de representació nocturna, amb una sèrie d'il·luminacions, amb lectures de poemes de mossèn Cinto. Sembla ser que tota aquesta escenografia la va preparar Antoni Gaudí. També va decorar l'espai de la llotja per als Jocs Florals.
I bé, en definitiva, aquesta relació amb el que seria el marc visual de la festa la tenia molt present. Per exemple, en aquest cas de Vallfogona pensem que això és com una processó. Gaudí participava de les processons religioses. Una de les seves poques imatges la tenia precisament això, sostenint com a membre de Sant Lluc, sostenint un ciri a la processó de Corpus. Però bé, aquí tenim un altre exemple també d'aquesta faceta com a escenògraf i com a decorador en un context festiu, que va ser la inauguració de les obres de la cooperativa obrera mataronense, que de fet oficialment és una de les seves primeres, seria la seva primera obra, una obra que només ens va arribar a fer només parcialment, i de fet avui he posat una imatge antiga de la nau de Blanqueig, que avui és la seu de podríem dir, de la col·lecció Bassat d'art contemporani. Però bé, una de les parts del projecte pròpiament d'aquests edificis, Gaudí també va dissenyar l'estendard de la pròpia cooperativa, que era un estendard presidit, avui només se'n conserva una petita part, al Museu de Mataró, i estava presidit per una abella, segurament com a símbol de la curiositat i vinculat amb aquesta idea del treball. Aquí, simplement, no es veu bé, però s'havia posat un retall d'un diari, d'una publicació que em sembla que es diu La veu del litoral, i on explica com Gaudí havia convertit la nau de Blanqueig i el seu exterior, per la seva inauguració, en una mena de jardí, també de jardí figurat, i havia posat uns focus. Gaudí estava fascinat per aquests inicis de la llum elèctrica. Ell la utilitzava sempre que podia, i de fet també això, Serrat volia il·luminar la muntanya també amb focus, i bé, era un personatge molt amatent a tots els avenços del seu temps. I bé, això només té la curiositat també de veure una mica aquest Gaudí d'escenografies festives. Però dins del que seria aquest component de la seva relació també amb la festa popular, volia fer un incís pel que fa al que va ser la seva intervenció en la construcció de les escoles de la Sagrada Família, que són unes escoles per als infants de les famílies dels obrers, però també per infants de famílies pobres del barri del Poblet. Hem de tenir en compte això, un barri molt humil en aquell moment. I Gaudí no només dissenya l'edifici, sinó que el sufraga ell, i el paga ell mateix. I clar, és un edifici no només, i no entrarem tampoc en detalls, molt especial de la seva arquitectura, sinó que és un edifici basat també en la senzillesa i en l'austeritat dels materials, que d'alguna manera molts d'aquests nens vivien en barraques fetes amb maons, maons de fang cull. De forma que, en aquest sentit, això, tal com ho ha estudiat la Chiara Curti, que és qui ha fet un estudi més aprofundit d'aquesta vida al voltant de la Sagrada Família, la idea era que els propis infants no es trobin, entressin en un espai que els donés confiança i que veiessin que era un espai no massa diferent del que era casa seva, però que no obstant això era un espai on es podien instruir, on aprenien, cooperaven, etc. I és en aquest mateix context, les escoles de la Sagrada Família, que per exemple es documenta la celebració de la festa de l'arbre.
La festa de l'arbre és una festivitat laica, també, però que es comença a impulsar a principis del segle XX i que també és una festivitat allò que podem considerar preecològica o que d'alguna manera volia fomentar el respecte a la natura i una certa consciència mediambiental. És sobre què diguem aquí la consideració que el propi Gaudí tenia a la natura. Aquí veiem el mossèn Gil Parés, aquí al centre, oficiant la celebració. El mossèn Gil Parés era el mossèn de la Sagrada Família, però fixeu-vos que està presidint la celebració, una gran senyera, una grandíssima senyera, i sabem que tota aquesta escenografia, fins i tot aquesta garlanda, aquestes garlandes vegetals que conformen amb la senyera, aquesta mena de baldaquí, això també va ser disposat, va ser dissenyat per Antoni Gaudí. Tiana Curtí ha estudiat tota aquesta, podríem dir, vida comunitària al voltant de la Sagrada Família i sabem que no només es feia la festa de l'arbre, sinó que també se celebrava moltíssim Sant Josep, perquè Sant Josep era el patró de l'associació de devots de Sant Josep, que és l'associació impulsora del temple, i se celebraven altres festivitats i Gaudí era molt procliu a aquest tipus de festivitat comunitària i ell s'ocupava també d'aquest marc escenogràfic. En relació a aquesta qüestió de les festes religioses, però que també són festes populars, en el sentit que evidentment estem parlant d'època en la qual la religiositat formava part de la vida quotidiana, és a partir també d'una manifestació religiosa i un element poble vinculat a una festivitat concreta, que és l'Assumpció de la Mare de Déu, que Gaudí projectarà la cúpula de la capella de l'Assumpta, que és un element que precisament ara està en construcció. De fet, la part arquitectònica està construïda i ara s'estan duent a terme les escultures que representen els àngels que han de sostenir aquesta mena de mantell de la Verge. Doncs bé, això el propi Gaudí sabem que s'inspira en la llitera de la Mare de Déu que tenim a la dreta i que està ubicada a la catedral de Girona, concretament a la secció ja del museu, del tresor catedralici, que és una llitera de la Mare de Déu construïda per Lluís Bonifàs. Lluís Bonifàs i Massó, escultor del segle XVIII, escultor barroc, i precisament l'artífex de la decoració escultòrica del cambril de la Verge de Misericòrdia, de gran devoció per Antoni Gaudí, i que també el mateix Gaudí, a través dels seus deixebles, sabem que era un escultor que admirava moltíssim per la magnificència que havia aconseguit en la decoració del cambril, una decoració que es va perdre malauradament en la Guerra Civil. Us he posat unes imatges precisament d'algunes de les escultores que estan treballant en aquesta capella de l'Assumpta, i concretament la de la dreta és Mercè Riba i la de l'esquerra és Beatriz Bisot. Concretament, aquestes dues escultores estan duent a terme les figures dels sants que hi ha d'haver a la part exterior de la capella, formant a la zona de l'absis, per dir-ho d'alguna manera. Aquesta és una capella allò postapsidal, però els dos sants que miraran cap al carrer, que estaran més pròxims al carrer. No sé si reconeixeu el de l'esquerra Sant Roc i el de la dreta Sant Josep Oriol. Són dos sants de devoció barcelonina i de devoció molt popular, Sant Roc, allò els massics de Tarenys, és de bar, una mica vinculat amb aquestes festes de l'aigua, però que això també posa de manifest aquesta voluntat
total, que és la pròpia Sagrada Família, doncs la voluntat també d'apropar o de representar en les zones més properes al carrer les devocions de la gent del poble, o sigui, les devocions, en aquest cas, dels barcelonins de l'època, que podien ser Sant Roc. Sant Roc també, clar, és aquesta figura del peregrí, aquesta figura empàtica també amb l'altre, per dir-ho d'alguna manera, però després Sant Josep Oriol. Sant Josep Oriol és el sant popular per excel·lència de la Barcelona Vella, el doctor Ballaigua, etc. I és en aquest punt que d'alguna manera veureu que aquí també molt ràpidament tracto una part d'iconografia. Aquesta iconografia gaudiniana, però que és el mateix una iconografia molt arrelada en el sentiment popular, com és Sant Jordi. Aquest concretament és el Sant Jordi, que a més ell posa a la casa de los Botines, a la casa Botines de Lleó, que és una de les seves escasses obres fora de Catalunya. Però la iconografia de Sant Jordi està molt present en Gaudí en general, i que, per exemple, el drac del Pare Güell, allò sempre hi hagi aquella discussió de si és un drac, si és una salamandra, la qüestió del simbolisme també seria molt extensa. Però és aquesta iconografia eminentment catalana, eminentment vinculada al poble català, això vol dir Sant Jordi, això vol dir la Mare de Déu, també. Pensem que la Pedrera, la casa Milà o Milà-Segimon, o Segimon-Milà, havia d'anar coronada per una gran escultura de la Mare de Déu. El que va ser una escultura feta per Carles Mani, però que no es va arribar finalment a col·locar perquè hi va haver la setmana tràgica del mig i llavors els propietaris van pensar, es van com espantar una mica, que mai a veure si col·loquem la imatge de la Mare de Déu i pensaran que això és un convent o és una església i ens creuran a la casa, d'alguna manera, i va ser un projecte que no es va arribar a fer. Però és aquesta iconografia religiosa, que és una iconografia molt vinculada amb el sentiment popular de l'època. No he posat aquí, però hauria pogut posar les senyeres, com deien, la presència de la senyera omnipresent, també amb la seva obra Misteri de Glòria a Montserrat, també realitzat sota l'impuls també de la Lliga Espiritual de la Mare de Déu de Montserrat. I bé, ja per anar acabant, només altres aspectes curiosos. Per exemple, aquí a la casa del Guàrdia del Parc Güell. Gaudí probablement diu que podria haver inspirat en el que seria el conte popular de Hansel i Gretel, que de fet va ser convertit en òpera, una òpera que es va interpretar al Liceu, però que després es va traduir al català, el mateix conte, convertit en el conte del Ton i la Vida, en versió de Joan Maragall. I llavors, bé, la casa del Guàrdia podia ser la casa de la bruixa de Hansel i Gretel, i a més aquesta curiositat d'aquesta mena de coronament, que sí seria una manita muscària, on ell una vegada més aquí hi col·loca tasses de cafè. A més, Gaudí sembla ser que era una persona molt contrària al cafè. Ell sonant molt amb idees d'alimentació, podríem dir, molt frugal, molt naturista, i el cafè deia que no anava bé. Quan relacionar aquestes tasses del cafè amb la manita muscària, amb el caràcter al·lucinogen de la manita muscària, és curiós. I vinculat amb la cultura popular, podria ser que, clar, fixem-nos que quan veiem la façana del naixement, podem dir, hi veiem un gran retaule
per una banda. Però també pot ser, i aquí parlaria el Jordi Bonlló, però bueno, intento justificar-ho, l'associació. També pot ser la façana del naixement també pot ser entesa, en certa manera, com un gran pessebre. I de fet, un dels grans estudiosos del pessebrisme, Josep Maria Garrú, doncs ell mateix havia defensat la vinculació de que Gaudí coneixia les figures de pessebre de Ramon Amadeu i que hi ha tota una suggestió vinculada amb el món del pessebre. Havia posat el pessebre de Can Trinxeria a Olot, que d'alguna manera aquest paisatge rocallós que pot evocar una mica també aquest gran retaule Petri que és la façana de la Glòria. Però hi ha una altra qüestió, que aquesta és l'associació meva, i és que aquí tenim això, tres imatges del taller de Gaudí amb la presència d'aquests emmotllats, aquests múltiples emmotllats, aquestes figures que a mi em semblen exvots. I en realitat, aquí he posat el santuari de Sant Magí de la Bufaganya, també el que era la sepultura de Sant Magí coberta d'exvots. El que no he trobat, però jo sé que l'havia vist, una fotografia antiga del santuari de Sant Josep de la Muntanya, que Gaudí coneixia perfectament i que estava completament farcit d'exvots, oferint un exemple, podríem dir, un aspecte molt semblant amb aquesta acumulació, en aquest cas, de motllos de guix, però que podem associar també, ni que sigui visualment, aquí no dic que Gaudí només té exvots, faig simplement això una associació visual i estètica amb el que seria aquest component, aquest concepte de l'acumulació que representen aquests exvots, especialment de cera. La imatge de la recta sí que és actualment del santuari de Sant Josep de la Muntanya, però únicament n'hi ha només un petit pany de paret. Quan hi ha fotografies antigues, com era molt habitual en molts santuaris, on hi havia tot l'espai pràcticament estava cobert d'aquests exvots que d'alguna forma condensaven també l'agraïment i els anhels de la població. I bé, i ja per acabar, i una mica tornant amb aquestes preguntes inicials sobre què és això de la cultura popular. I també com Gaudí potser té tan popular que ha arribat a ser, n'hem arribat fins i tot a banalitzar a vegades la figura. Però bé, aquí us he posat un exemple d'un parell de cases, que podríem dir cases allò amb decoració pseudo-gaudiniana, realitzades a partir dels anys 70, 80 del segle XX. Les dues imatges de dalt són la casa Pratgines II de Llinars del Vallès. No n'he portat imatges de detall, però és una casa decorada íntegrament, pràcticament amb trencadís, amb mosaics fets de trencadís. I la de sota, aquesta de sota, és la casa Balell, que és una casa que està en aquest cas a la pobla de Mafumet, a prop de Tarragona. La història d'una i de l'altra són semblants, en el sentit que estem parlant de propietaris, de persones que es jubilen i que llavors tenen temps i comencen a decorar, a fer aquest tipus de decoració, sempre amb gran admiració per part seva a la figura de Gaudí. És això, Gaudí també acaba sent una anècdota pop en aquest sentit. Allò popular és el pop, és el kitsch també. Jo penso que el kitsch sempre és aquella faceta o aquella categoria estètica que tots negarem que ens agradi, perquè el kitsch sempre és una cosa dels altres, mai nostra, perquè nosaltres som
refinats, però en el fons ens atreu, en el fons hi ha una cosa, hi ha una qüestió que ens connecta amb tot plegat. Ara bé, jo penso que una cosa és aquesta aproximació artesanal, perquè aquí tornem a connectar amb l'artesania, vull dir que són persones que construeixen amb les seves mans aquestes obres. Una cosa doncs, és això i que penso que té molt interès, i una altra qüestió doncs, és ja doncs, la banalització turística sota el que seria la forma del souvenir. No feu cas, potser algun dia algú farà una tesi d'història de l'art a propòsit de l'estètica també del souvenir, però lògicament és força interessant. Però bé, això també són uns gegants que li vaig preguntar expressament al Guillem quants gegants hi havia vinculats amb Gaudí. De fet, a la portada de la presentació i també a la portada de l'article hi ha un gegant que representa Antoni Gaudí davant de la façana de la Parroquial de Rondó. Sí, bé, és una escultura simpàtica. Ara bé, aquests ja no sabria com de fer, no sabria massa com definir-los. Són uns gegants, sembla que són gegants de la pedrera, fins i tot. Però recorden molt l'estètica Star Wars, etcètera. Sí, no ho sé. Però és una mica una prova també de com on ha arribat el xiclet Gaudí o és això, també d'aquests límits de la icona pop, aquests límits de la cultura popular. I amb tot voldria acabar amb una estàtua de vocació recentíssima que li han dedicat Antoni Gaudí a Reus. Està davant de la parroquial de Reus, com a mínim va ser batejat. Sí, va ser Reus o Reus, però com a mínim sabem que el van batejar allà. Però l'he volgut posar perquè és una estàtua on es mostra Gaudí amb la maqueta del projecte que ell va fer de reforma, també especialment de la façana, però que havia d'incloure la façana i tot l'entorn, un espai com a jardinat, del Santuari de Misericòrdia. I que en teoria, per unes desavinences urbanístiques i tot això, va quedar aturat i que imagino que avui en dia els reusencs encara es deuen estar allò tot flagelant i és un dels grans errors històrics que bé, no es podia saber en aquella època. Però he escollit el Santuari de Misericòrdia perquè d'alguna manera simbolitza també aquesta devoció popular que el propi Gaudí va dur sempre amb ell, perquè ell sempre va ser un gran devot de la Verge de Misericòrdia, però aquesta qüestió també connecta amb la devoció mariana dels santuaris i de les ermites, que és també un fet molt propi de la cultura i com a mínim de la religiositat popular catalana. I bé, només això, amb aquestes quatre pinzellades, això ja acabo la meva intervenció. Insisteixo que és un tema que podria donar molt de sí, però bé, pobre Antoni Gaudí, aquest any ja l'estem empipant, però sempre s'endavant. Vinga, moltes gràcies.